La barrera que l'Agència de Defensa del Territori va posar el passat mes de novembre a l'aparcament de Cala Llombards no es traurà de moment. El Consell de Mallorca afirma que la tanca no es pot llevar mentre l'Ajuntament no disposi de totes les autoritzacions. Consell i Ajuntament s'han reunit aquest matí per intentar trobar una solució, però la tramitació administrativa impedeix que l'aparcament es pugui reobrir de manera immediata. Nosaltres contents, no hi podem estar, contents estaríem si ara m'on anéssim per la porta i m'ho haguessin dit que demà podrem obrir l'aparcament. Però, clar, demà no podrem obrir l'aparcament perquè hi ha unes tramitacions i aquestes tramitacions s'han de fer. Mentrestant, els turistes que van a visitar el Caló d'Es Moro encara no tenen gaires problemes per deixar el cotxe. No nos ha costado mucho. Esta calle parece que hay bastante sitio y se ha aparcado bien. No, hay un poquito más adelante hemos dejado el coche, pero sí, por lo visto nos han dicho unas chicas que se han encontrado como unas ramas ahí porque no podían pasar al parking al que ellas supuestamente venían. La gente parece que va un pot porque no hay zona de aparcament i els veïnats per mi comencen a estar un poc enfadats. Per tal d'evitar molèsties de falta d'aparcament als veïnats, des de principi de mes, l'Ajuntament ha ampliat la zona Acire a una vintena de carrers de Cala Llombards, una mesura que el consistori qualifica de positiva, tot i que considera que encara és d'hora per avaluar-ne l'eficàcia.